Sì, possiamo la nostra presenza. Diciamo di, abans de res, que estic molt orgullós que un grup de gent jove, de gent d'empenta i amb un alt grau de compromís en la nostra llengua, en la nostra cultura, hagin pensat en mi per donar el sus d'aquest acte. Seré breu i la meva no serà, com se sol dir, en aquest cas, la veu de l'experiència. Vull que la meva sigui, en aquesta jornada, una veu més entre la dels joves i identificar-me amb els promotors d'aquesta iniciativa. Avui, els que duis la batuta sou els joves, i sou els joves compromesos amb aquesta terra, els que ens interpel·leu a nosaltres, els majors, i sou vosaltres els que ens deis que som molts els que a la nostra edat ja hauríem d'haver cobrat coneixement. Avui a Capdepera s'alça la veu d'una nova generació fortament implicada, la veu dels joves, que ens llança a la cara, en tota justícia, un retret a la nostra indiferència i a la nostra ignorància. Potser l'actitud d'algun de nosaltres, els majors, té una explicació. Molts varen néixer i varen créixer interioritzant una llengua aliena com a transmissora de la cultura. Arribàrem a creure que la història, la literatura o la ciència s'havien escrit en castellà per algun atribut d'origen superior, gairebé diví, que aquesta llengua posseïa. Estimàvem els nostres pares, jugàvem amb els amics o a ser joves com vosaltres. Ens enamoràvem amb la llengua pròpia d'aquesta terra, el català. Però ens formàvem en castellà. Els sociolingüistes en diuen d'aquesta figura diglòssia. Una llengua per al dia a dia, per a relacionar-nos amb la família i els amics, i una altra per a les coses importants. A més, el relat del passat, que arribava a les nostres consciències, la història que vàrem mamar, va ser una crònica elevada damunt la concepció d'una Espanya única, la idea de la qual es perdia en el pou del temps. Coneixíem Don Pelayo, però no el rei en Jaume. Estudiàvem les gestes del Cid Campeador, però ignoràvem qui era Roger de Flor. En sabíem la llista dels reis gots, però no la del rei de la corona d'Aragó, ni tan sols la del rei privatiu del Regne de Mallorca. Cervantes, Góngora, Quevedo, Espronceda o Becker eren autors familiars, mentre recebien de Ramon Llull, Joan Martorell, Ausias Marc, Jacint Verteguer o Joan Alcover. I clar, en aquest brou de cultiu només hi podia treure cap la forma més abjecta dels sentiments que som capaços de congriar les persones, l'autoodi, és a dir, odi de nosaltres mateixos, de la nostra llengua i de la nostra cultura. Vàrem creure que seria possible sortir d'aquell pou ominós de menyspreu per la nostra llengua i la nostra cultura amb l'adveniment de la democràcia. I, efectivament, es varen fer passes importants cap a una normalització d'aquella situació anòmala. Insuficients, a vegades amb tebiesa, però sempre avançant cap a la recuperació nacional. La tasca era gegantina perquè gegantins eren els desafiaments. Per començar, la recuperació de l'autoestima i el respecte per nosaltres mateixos i per les nostres senyes d'identitat. Després, la integració d'una massa ingent de nouvinguts amb la cultura i la llengua catalana com a eixos vertebradors. En aquest procés, endegat en l'Estatut i la Llei de Normalització Lingüística, no es retrocedia en el coneixement de la llengua castellana i, en canvi, s'avançava la presència del català tant a l'administració com a l'educació. Però, heus aquí que, quan tot aquell llavor començava a donar fruits, l'estat espanyol, aquí representat pel govern de les Illes Balears, ha dit prou. I ha dit prou perquè aquest mateix estat sap que la llengua és l'eina fonamental per a la presa de consciència de la nostra condició de ciutadans lliures, enfront de la condició de súbdits. L'estat, el nostre govern autonòmic, ha dit prou perquè vol que, com en el temps fosc del franquisme, el català sigui una llengua de segon ordre, sotmesa a la presumpta superioritat del castellà. No es conformen que tots els catalanoparlants també coneguem el castellà. Ens volen assimilats, castellanitzats, abduïts per la força colonitzadora d'una llengua i una cultura alienes, castellanes, que volen conèixer i estimar, però, i que se sàpiga, no són les nostres. Estic orgullós de trobar-me aquí entre els joves, però m'entristeix que en ple segle XXI encara hagin de sortir al carrer a reivindicar el dret de tots els pobles a viure en plenitud, segons la seva idiosincràsia, d'acord amb la seva història i tenint la llengua pròpia
com a vehicle de comunicació en tots els àmbits. No som aquí per una simple qüestió d'ordre legal o normatiu. No som aquí només per demanar una millora en les condicions de caire administratiu pel que fa a la situació del català. No som aquí tan sol per reivindicar que s'aturin les passes enrere que està fent el govern que presideix José Ramón Bauzá i que s'han traduït en la llei de símbols, en el programa TIL o a educació o en la llei de la funció pública. Som aquí, el manco jo sóc aquí, per una qüestió de dignitat, de mort propi i de respecte per nosaltres mateixos. Les persones sempre haurien de dir que se'ns tractés a partir d'uns principis tan obvis com ignorants. La Declaració Universal dels Drets Humans, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics o la Declaració Universal dels Drets Lingüístics. Però, lluny del respecte que exigim i que no ens tenen, ens trobam que aquesta és una comunitat on els màxims mandataris, com algun conseller del govern i molts d'alts càrrecs, són incapaços d'expressar-se en la llengua pròpia del país que pretenen governar. Aquest és un país on es dona veu a grups com el Círculo Balear o el Foment Cultural de les Illes Balears, mancat de tota autoritat i de tot rigor, sense els més mínims coneixements, mentre les opinions acadèmiques de la Universitat de les Illes Balears no són preses en consideració. Aquesta és una terra en què el seu president es pot permetre el luxe de dir en el Parlament que ell no vol una educació pública de qualitat en català. Aleshores, què podem esperar d'aquesta gent, si no el menyspreu en què ens tracten? Joves actius per la cultura, gràcies. Gràcies per la vostra empenta. Sou un bon exemple que no tot està perdut i demostrau que ens en podem sortir amb la força de la raó, amb l'arma de la paraula i amb l'actitud convençuda de qui està disposat a defensar amb fermesa el llegat cultural i lingüístic que des del segle XIII han perviscut en aquesta terra. De vora les pedres d'aquest castell, molt a prop d'on Jaume I el Conqueridor va signar el Tractat de Capdepera, al costat d'un recinte que manà construir el seu fill Jaume II de Mallorca, vos convido a renovar el compromís amb la nostra llengua i la nostra cultura. I no oblidem que una llengua no mor perquè no la vulguin parlar els que no la coneixen, sinó perquè l'abandonen els seus parlants. I nosaltres, n'estic segur, no pensam abandonar-la mentre ens quedi un fil de la. Visca Mallorca, visca la llengua catalana. Thank you.
amiga il·luminada i sempre estàs acompanyada dins la nit. Sempre estrellada, sempre estrellada, sí. Yeah.